Aquest dissabte ha tingut lloc l'Ultra Clean Marathon, la cursa de plogging per excel·lència de Catalunya i que ha tingut lloc a Osona. S'ha superat un any més en la seva 6a edició. Més de 300 participants repartits en 49 equips han estat els protagonistes d'una altra jornada magnífica pel medi ambient de la comarca d'Osona, alliberant del recorregut 984 quilos de residus de tot tipus, com ara un bidó de 19 quilos que l'integrant d'un equip ha transportat durant 6 quilòmetres, pneumàtics, llantes de bicicletes, pots de pintura i ferros, entre d'altres. Doncs estem més que contents, estem eufòrics, no? Més equips que mai, 49 equips, una vegada més aquí a la Plana de Vic, a la comarca d'Osona, amb aquest circuit magnífic, amb un temps doncs, que és una mica tapat però acompanyat, perquè per poder-ho fer doncs, també que no faci una temperatura extrema està bé. Estem molt contents i agraïts de poder demostrar que es pot fer una cursa sostenible, que es pot fer amb una causa ecosocial al darrere, i hem d'estar molt agraïts a tota la gent, a aquestes desenes de persones que s'han implicat a fer-ho i, com no, a l'organització. Des de la xarxa fins a l'Agència de Residus, a les regidories, l'Ajuntament de Vic, l'Ajuntament de Manlleu, els que fan de patrocinadors, els que fan d'ambaixadors i totes les persones que han fet aquest recorregut i l'estan fent, recollint residus, que al final ho fem perquè es pot demostrar que una cursa sostenible es pot fer i que el que és millor és que no embrutem la natura, que és un valuós tresor que tenim i, per tant, l'hem de cuidar. I també, per cert, una satisfacció haver pogut participar amb un equip de l'Agència de Residus i haver arribat tal com hem pogut aquí, molt content de formar-hi part. Les donacions realitzades pels equips inscrits a projectes de 25 entitats sense ànim de lucre del nostre país que duen a terme iniciatives a favor de la conservació de la natura han ascendit a 19.550 euros, la xifra més important en les 6 edicions d'aquest esdeveniment sostenible i solidari. M'ha fet molta il·lusió, després de tant temps organitzant aquest esdeveniment, poder-la córrer, no?, i poder fer un tram i veure realment com es viu des de dins i en directe. I és molt emocionant veure la gent que realment té moltes ganes de recollir, quasi baralles per recollir els residus. I la veritat és que veu gent molt motivada, amb molta implicació i moltes ganes de poder assumir aquest repte. Algunes empreses de la comarca han patrocinat equips que han corregut a la cursa, com Terradelles o Girbau, també des de les escoles Vedruna. Pues bé, pensava que estaria més cansada, però no ha anat força bé. I bueno, pues m'he trobat unes quantes rodes pel camí, que jo n'he agafat una perquè ja pesa prou, però bueno, bé, ha estat entretingut. Ara una mica de descans i cap al següent relleu. És la segona edició que participem amb un conjunt de mestres de l'escola Vedruna, i la veritat és que és una bona experiència. El fet de fer esport per un costat i a l'altre conscienciar tothom de la necessitat de mantenir l'entorn net i ajudar d'alguna manera a mantenir tots aquests espais en condicions. La cursa, que a més s'organitza de forma sostenible, vol presentar un model de gestió per a altres esdeveniments esportius que aspirin a ser alhora solidaris i sostenibles. S'aplica un pla de gestió ambiental seguint la guia de bones pràctiques en l'organització i celebració de curses i marxes per muntanya de la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona, com ara l'absència de cintes de senyalització en tot el recorregut, l'ús de garrafes d'aigua i aliments ecològics en els punts d'avituallament i els dorsals en teixit reciclat.